Què tal? Continuem així en el Teatro Romano de Cartagena i vull ensenyar-vos aquestes tres semicolumnes que anaven dedicades a aquests tres déus romans, Júpiter, Juno i Minerva. I, per més INRI, ahí darrere tenim el que seria considerat el primer banner, la primera publicitat de la història. Vol dir que l'emperador, en tiempos de l'emperador César Augusto, va pagar este teatro romano dedicat als seus dos nebots, Lucio i Cayo. De fet, està posat la L i la C. Perquè darrere, en aquests banners, ahí es podeu veure, tirirí, tirirí, les lletres estaven escrites en or. Vol dir que això era superimpactant, aquesta publicitat, que la gent, quan entrava al teatre, poguera veure aquesta publicitat. Penseu que gran part de tots aquests espectacles eren gratuïts o a un preu molt baix i que en un principi era un espectacle cultural però que a poc va anar derivant en un espectacle irònic, sarcàstic, puro entretenimiento. Seguiu-me que compartirem més vídeos interessants des del Teatre Romà de Cartagena. Antiga Cartago espartària en època medieval, antiga Cartago nova en època romana i la Carta d'Ast cartaginesa. Adiós.